Lluc, capítol 15, versets 1 al 3 i 11 al 32. Jesús els va proposar aquesta paràbola als fariseus i mestres de la llei. Un home tenia 2 fills. Un dia, el més jove digué al pare: «Pare, dona'm la part de l'herència que em toca». Ell els va repartir els béns. Al cap d'uns quants dies, el fill més jove va vendre's tot el que tenia i se'n va anar amb els diners en un país llunyà. Un cop allí, dilapidà la seva fortuna portant una vida dissoluta. Quan s'ho hagué malgastat tot, vingué una gran fam en aquell país i començà a passar necessitat. Llavors recapacità i es digué: «Quants jornalers del meu pare tenen pa de sobres i jo m'estic aquí morint de fam. M'aixecaré i aniré a trobar el meu pare i li diré: Pare, he pecat contra el cel i contra tu. Ja no mereixo que em diguin fill teu. Tracta'm com un dels teus jornalers». I se n'anà a trobar el seu pare. Encara era lluny que el seu pare el veié i es commogué. Corregué a tirar-se-li al coll i el besà. Digué als seus criats: «De pressa, porteu el vestit millor i poseu-li. Porteu el vedell gras i matem-lo. Mengem i celebrem-ho». El fill gran s'indignà i no volia entrar. Llavors el seu pare va sortir i el pregava: «Fill, tu sempre ets amb mi, i tot el que és meu és teu». Però calia celebrar-ho i alegrar-se, perquè aquest germà teu era mort i ha tornat a la vida. Estava perdut i l'hem retrobat.